Eduard porta Som Energia des dels inicis i és responsable del mercat elèctric a Som Energia. Hola, bon dia. Moltes gràcies a tothom per venir. Normalment quan faig xerrades a Girona no es veu tanta gent que un dissabte al matí vulgui venir a sentir parlar de la factura d'electricitat. Abans de començar jo la meva presentació volia fer un petit apunt en ell, el que ens ha explicat en Tomàs, però ara com a usuari. Almenys jo he fet servir els seus aparells a casa dels meus pares i a casa meva, i les conseqüències són que a casa dels meus pares hem renovat una nevera i hem instal·lat una petita placa fotovoltaica per autoconsum. I al pis on estic ara vaig detectar uns consums fantasmes que mai m'hagués pensat que existia, que era un aire condicionat que inclús parat estava gastant. I ens hem endollat, hem instal·lat un interruptor i ara tinc un consum bastant més baix del que tenia abans. Per tant, aquest petit exercici de fer servir els Current Cost o qualsevol altre aparell que vulgueu, us confirmo que realment funciona. Avui, normalment quan parlo del mercat elèctric faig una explicació bastant llarga, però em volia centrar només a la part que Som Energia fa a la comercialització de l'electricitat. Dins del mercat elèctric recordem que hi ha producció d'energia, la distribució i la comercialització. Som Energia som productors, tenim unes plantes fotovoltaiques i una planta de biogàs que està fent electricitat i l'està injectant a la xarxa, i també som comercialitzadors. Nosaltres, a les nostres cases, les nostres oficines, els nostres llocs de treball, podem, si volem, contractar-nos l'electricitat. I vinc a parlar només d'aquesta primera part, d'aquesta part de la factura que nosaltres veiem, sobretot relacionat amb tots els canvis de normativa que el govern ha posat aquests mesos i que els mitjans de comunicació, per poc que els seguiu, haureu vist que porten molta informació i molt confusa. Vinga. Intentem mirar. Vosaltres, a casa vostra, i seguint també una pregunta que ja ha fet en Tomàs o que va fer un dia al tren, quant pagueu de llum a l'any? Quanta energia gasteu en un any? Segurament vosaltres ja esteu motivats i més o menys ho deveu saber, però realment encara passa que tothom es queixa que l'electricitat és cara però no saben quan es paga o quan val. Doncs una situació que ens pot servir d'exemple per reaccionar o per veure, teniu almenys una referència de començar, és l'exemple que us poso aquí en pantalla. Una família que a casa seva tingui 4,6 kW de potència contractada i a l'any gasti uns 3.600 kW. No dic que aquesta sigui una situació correcta, dic que és una situació habitual, normal. En aquest cas, aquesta família estarà pagant avui en dia uns 800 euros a l'any, repartit en 6 factures o 12 o com ho tingui pactat amb el seu comercialitzador. I d'aquests 800 euros, uns pràcticament 200 només són per la potència que té contractada, és a dir, fixes. Com que ha decidit que té 4,6 kW, ja paga 200 euros, més impostos. I d'aquí tornar a repetir el que ja han dit diverses vegades en ponències anteriors, que potser és interessant veure si a casa necessitem 4 kW o en necessitem menys, perquè els estem pagant potser per res. El següent gruix més important és l'energia que utilitzem, el que realment estem gastant, que seria la suma del peatge d'energia i el cost de l'energia, que en aquest cas estaríem pagant uns 360 euros a l'any. I després impostos, impost especial d'electricitat, que és un impost al que també se li carrega IVA i que és una herència d'unes subvencions i uns canvis normatius que encara mai hem arribat a entendre perquè encara existeix, i l'IVA. IVA que a Espanya l'electricitat és del 21%, que és dels més cars d'Europa. Quan molts podrien considerar que l'electricitat és un producte de primera necessitat i potser l'IVA també hauria de ser d'un tipus més reduït. Molt bé, tots aquests imports, aquesta energia,
aquests euros que s'acaben apareguent a la nostra factura de tot un any, repartit en diverses la facturació que tinguem, d'on ha vingut? Doncs encara que no ens n'adonem, cada un dels imports que surt petitet a la factura està format de la suma de molts conceptes. Dins d'aquests conceptes hi ha els peatges de potència i d'energia i el lloguer del comptador, que són conceptes que nosaltres a Som Energia com a comercialitzadors paguem a l'empresa distribuïdora. Recordem que l'empresa distribuïdora és la propietària dels cables que estan enterrats a les ciutats i que arriben a les nostres cases, i l'empresa distribuïdora també és la responsable de fer la lectura del comptador. I aquests preus estan fixats pel govern. El govern també fixa els impostos, l'IVA i l'impost d'electricitat. I recordem que el govern no és una entitat etèria, està format per gent amb noms i cognoms i persones, no? Vull dir, persones que fa anys podia ser, per exemple, el president José María Aznar, que avui és treballador d'Endesa, Elena Salgado, que avui és treballadora d'Endesa, Ángel Aceves, que avui és treballador d'Iberdrola. És a dir, recordem que hi ha les portes giratòries. Molta gent que ha fet normativa que ens afecta directament el que nosaltres estem pagant a la factura, avui són uns treballadors molt ben remunerats de les empreses de l'oligopoli. I d'això ja se'n va més de la meitat de la factura. L'altra meitat que nosaltres paguem estaria al mercat elèctric, el que avui està de moda en els mitjans de comunicació. En aquest mercat elèctric, que seria ben bé l'energia que realment estem utilitzant, doncs també tindríem molts conceptes que a Som Energia acabem pagant, com és la compra d'energia, un cost que ja explicaré després, que és les addicions, i una altra sèrie de pagos que no són mediàtics, però també són importants, que és el pago per capacitat, que és una mena de pagament que es fa a les centrals de gas per estar disponibles i per existir, i una sèrie d'ajustos de sobrecostos del sistema. És a dir, quan mirem realment què forma el preu, el cost de l'energia, són molts més conceptes que els que veiem només si mirem el mercat elèctric. Com es forma el preu de l'energia? L'energia, doncs, funciona, aquesta part que n'he dit el cost, hi ha una subhasta, diguéssim, cada hora de cada dia el preu és diferent. Com es calcula això? Doncs tots els productors, totes les empreses que volen fer electricitat, el que fan és, diuen quanta electricitat volen produir i a quin preu la volen vendre. I amb això dibuixen la línia que va d'esquerra a la dreta i puja, aquesta línia de color ataronjat, que no sé si des del públic ho podeu veure gairebé. I per l'altre costat, tots els consumidors, a través de les empreses comercialitzadores, diuen quanta energia volen comprar i quin preu estan disposats a pagar-la. I es dibuixa l'altra línia, la línia que baixa. On es creuen els dos punts, fixa un primer punt de negociació. Però aquest primer punt, que a nivell teòric seria el primer preu, no sempre és possible. Perquè sobre el paper, a nivell econòmic o financer, les coses potser poden funcionar molt bé, però a la realitat, aquella empresa que havia dit que volia produir, potser en determinades condicions no funciona. O potser, per exemple, si hi ha hagut molta producció en un punt, les línies estan saturades, i qui inicialment semblava que havia de produir, aquella es queda fora. Això se'n diuen les restriccions tècniques i altre tipus de restriccions que el que fan és dibuixen la línia, aquesta línia vermella que acaba sent un preu una mica més car a l'inicialment plantejat. I aquest preu, aquest on ara es creua la línia blava i la línia vermella, és el preu que tothom, comercialitzadors i productors, pagaran o rebran per l'energia que han produït. En aquesta subhasta, el que veiem és que hi ha una quantitat d'energia que entra, dels productors, que entra a preu zero. A preu zero hi ha
les nuclears, que és per un tema de normativa, i les renovables en règim especial, que és sobretot eòlica. Per tant, veiem que els dies que fa molt de vent, aquesta línia taronja comença a pujar més cap a la dreta i fa que el preu final de l'electricitat al mercat diari sigui més baix. Quan no hi ha renovables, el preu comença a pujar abans i acaba sent més car. Què té aquest sistema, que trobo que és una mica pervers? El que passa és que l'última tecnologia que entra és la que marca el preu que pagarà absolutament tothom. És a dir, si tu ets el propietari de centrals de gas, centrals de carbó, i vols vendre i tens poder per controlar, el que t'interessarà és que no hi hagi energia barata, perquè no et prenguin el lloc, i puguis entrar tu. I també, inclús si ets propietari de centrals que no estiguin en el règim especial, t'interessarà que no n'hi hagi més d'energia renovable. T'interessarà que l'última tecnologia a entrar sigui ben cara, per tu poder cobrar més diners els que inicialment havies dit que volies cobrar. Aquella era la gràfica per un dia concret, una hora concreta. Això ha passat al llarg de tot un dia, doncs ens dona que el preu va canviant. Hi ha hores més barates, que se'n diu les hores vall, i hores més cares, conegudes com hores punta. Normalment les hores puntes solen ser al migdia i al vespre, i les hores vall, doncs, la matinada, quan la majoria de gent està dormint i la majoria d'empreses estan tancades sense treballar. Una altra cosa que tenim en aquesta gràfica és quanta energia està circulant a Espanya. Les línies blaves seria el preu, en aquest dia va oscil·lar de 40 a 60 euros al megawatt, i a la línia taronja és quanta energia fa falta a Espanya per funcionar. I a Espanya, doncs, normalment, un dia normal, fan falta al voltant de 30 gigas. Els dies que n'ha fet falta més, en feien falta uns 40. Aquesta és una gràfica que abans hem vist també en la presentació de Red Elèctrica. Red Elèctrica, una de les seves funcions és assegurar que en tot moment a la xarxa hi hagi la quantitat d'energia perquè a nosaltres ens arribi el voltatge dins d'unes condicions de qualitat normal. I el que va fent Red Elèctrica és supervisa quanta energia està demanant als consumidors i en funció d'això va donant ordres a les centrals perquè engeguin o paguin. Aquestes ordres de em fa falta més, em fa falta menys de la que teníem prevista, genera uns sobrecostos. Uns costos que es gestionen unes altres subhastes i que acaben pagant al final cada comercialitzador en funció de la seva previsió que havia fet. Si havies dit que els teus clients gastarien 5, però a la realitat, quan arriben les dades, han gastat 5,2, doncs aquest 0,2 extra es pagarà a un preu més car que el que inicialment havies pensat. Aquests són els sobrecostos per desviacions. Fa un moment us he dit que a Espanya, un dia normal, fan falta uns 30 gigas i en el pitjor dels casos uns 40. Quina potència hi ha instal·lada a Espanya? I de quina tecnologia? Doncs des de l'any 2000 fins a l'any passat, de potència instal·lada he passat de tenir uns 50 i pico a tenir-ne més de 110. Això què ocasiona? Si normalment en necessitem 30, però n'hi han instal·lat 110, vol dir que en tot moment hi ha uns 80 gigas de producció que estan parats. Això, aquesta sobredimensió, hem d'admetre una cosa, vull dir, està clar que d'eòlica no sempre està disponible, hidràulica no sempre està disponible, però clar, si necessitem 30 i en tenim 110, bé, estem sobredimensionats. Vull dir, estem tot això, totes aquestes centrals que estan construïdes i no estan funcionant, algú ho ha de pagar. Doncs ara mateix ho estem pagant tots nosaltres. És a dir, centrals de gas, durant molts anys, encara que no funcionessin, seguien rebent uns pagos per capacitat, simplement per estar
allà disponibles i no funcionar. Només és ara que s'està començant a plantejar el tema d'hivernar el cicle combinat. I tota aquesta potència de qui és propietat? Recordem que el mercat elèctric no és Espanya, és península Ibèrica. Espanya i Portugal estan junts i aquests són els principals actors aquí a la península Ibèrica. Si traiem EDP, que seria Energies de Portugal, i traiem aquest Otros, que representa un 25% del mercat elèctric, ens quedem que a Espanya 3 empreses, Endesa, Gas Natural i Iberdrola, depèn de com ho vulgueu comptar, dominen entre el 70-80% de tota l'electricitat, sigui producció, sigui demanda, que circula a Espanya. Unim que 3 empreses controlen el 80%, que hi ha moltes centrals de gas natural, de gas, parades, i que el sistema de formació de preus, el sistema de subhasta que se'n diu marginalista, qui marca i mana el preu és l'últim a entrar, la conclusió evident és que tots els que anem a comprar electricitat al mercat diari, perquè hi hem de passar, estem ben bé venuts o estem depenent de la voluntat d'aquestes 3 grans empreses. Si qualsevol d'aquestes decideix que les seves centrals de gas no estan guanyant prou i volen guanyar més, l'únic que han de fer és dir que volen vendre l'electricitat més cara. I s'ha acabat. Vull dir, tothom acabarà passant per l'aro. I precisament això és el que ens estem començant a trobar. El desembre de l'any passat va ser el primer en el que això es va fer més evident, però és una situació que ens anàvem repetint. Abans, quan us he ensenyat la gràfica del preu del llarg d'un dia, us n'havia ensenyat una d'un dia normal, que el preu oscil·lava de 40 a 60 euros al megawatt. Però ens estem començant a trobar en molts dies en què hi ha hores en què el preu val 0 euros, i el mateix dia, en un altre punt, en val més de 100. Estem en un mercat tremendament volàtil, que està arribant a un extrem en el que si hi ha renovable o molta renovable va a 0, i si no n'hi ha, i per tant depenem de les centrals de gas i de carbó, se'n va a uns preus realment exorbitats, el doble del que seria normal. Un altre mercat que existeix amb el tema de l'electricitat, hem dit que el preu es forma cada hora i podem veure aquest preu al llarg d'un dia, doncs també hi ha un mercat a futurs. Algú pot dir que per el mes de maig, el mes de juny, estic disposat a produir per cada certa quantitat d'electricitat a un determinat preu. En aquest exemple, que de fa un temps, doncs no sé, el juny del 2014 estava a 46 euros. I de la mateixa manera que es pot comprar electricitat al mercat de futurs, tu pots pactar un preu, també la pots vendre. I aquest mercat, doncs, nosaltres, si tinguéssim prou diners i poca moral, podríem dedicar-nos a comprar l'electricitat del tercer trimestre del 2015, demà passat tornar-la a vendre, tornar-la a comprar més endavant i entrar en aquest joc especulatiu de compro en el mercat de futurs per ingressar-me diners propis. Es venen diferents productes. Es venen productes que en diuen de l'electricitat d'un dia en concret, d'una setmana, d'un mes, de trimestres o d'anys. Aquesta electricitat que es ven per trimestres, durant molts anys ha estat el que ha servit una mica de referència per el que nosaltres ara ja no, perquè molts estem a Som Energia, es paga en el preu regulat, o més ben dit, el preu que el govern regulava a través de la tarifa d'últim recurs. Aquesta és una cosa que ha canviat i ara en començarem a parlar una miqueta més. Durant aquest any, sobretot des del desembre de l'any passat, en el que es va produir aquest desfase, aquesta primera
esperpent que l'electricitat anava de 0 a més de 100 euros en un moment, doncs el govern va decidir que la tarifa regulada, que abans es feia mitjançant unes subhastes que es deien subhastes CESUR, i això marcava el preu de la tarifa d'últim recurs, la tarifa TUR, i que servia de referència per a gairebé tothom, doncs com que no va agradar el resultat d'aquella subhasta que seguia el mercat de futurs, i el mercat de futurs seguia el mercat diari, doncs ho van anul·lar, s'ho van encarregar, i a partir de llavors hi ha hagut una sèrie de modificacions per decidir un altre criteri a l'hora d'establir les tarifes. A més d'això, el govern també toca els peatges. I dins dels peatges, des de l'agost de l'any passat fins ara, doncs han passat dues coses. El terme de potència, el fixe que la gent paga pel fet de tenir que li arribi electricitat a casa, s'ha duplicat. Si sempre ha estat interessant ajustar la potència que tenim contractada, des de l'any passat ho és el doble. Abans es pagava uns 20 euros i ara es paguen més de 40. Li poses l'IVA i estem pagant que cada quilowatt que tenim a casa estem pagant 50 euros l'any. Si no els necessiteu, el que heu de fer és baixar la potència contractada. I l'altra cosa que han fet el govern és, dins del terme d'energia, han abaratit el peatge. Això significa que aquelles empreses, persones que potser volien fer una inversió en determinat equip perquè gasta menys electricitat, doncs com que semblava que l'electricitat era una mica més barata, doncs li resulta menys interessant fer inversions en temes d'eficiència energètica. I, de retruc, també el fet que l'energia sigui una miqueta més barata fa que aquelles intencions de fer autoproducció mitjançant fotovoltaica també sigui, quan fas números, menys viable econòmicament. És a dir, va una mica totalment en contra del que seria buscar l'estalvi i l'eficiència. Ja us he avançat una miqueta i segurament, per poc que hagueu sentit les notícies, estareu una mica al cas. Fins a finals de l'any passat, la tarifa que el govern fixava per a la majoria de consumidors, els que estan al mercat regulat, es feia la tarifa TUR a través de les subhastes CESUR. No va agradar el resultat de l'última i ho va anul·lar. I el govern es va inventar un altre preu basat en uns resultats històrics del mercat de futurs. I en aquell moment va dir, farem aquest preu basat en el mercat de futurs i d'aquí 3 mesos farem el mateix més una correcció. Si el mercat de futurs ha estat massa car i les empreses han guanyat de massa, els hi farem que el següent període retornin diners. Però si el preu que ens hem inventat és massa barat i el mercat diari surt més car, farem que a la següent període de facturació s'apugi més el preu. Això podia semblar prou bona idea perquè apropa, et saltes les subhastes, en què també hi havia molts abancs que simplement pel fet de ser un producte especulatiu i guanyaven uns diners sense aportar cap valor afegit, doncs aquest sistema que apropa el cost de l'energia cap al cost real, centrant-nos intermediaris, doncs no s'ha arribat a produir. Aquest preu l'han publicat aquesta setmana, el van publicar just ahir. I l'última opció és qui no vulgui estar en el mercat regulat, doncs que busqui un comercialitzador al mercat lliure, com és Som Energia. No cal que us ho llegiu, encara agafareu mal d'ulls. Els comptadors de telegestió. Els comptadors de telegestió, en Tomàs n'ha parlat, i tenen tota una sèrie de funcions molt positives, que són sobretot conscienciar a la gent, o que tenen una capacitat de poder arribar a ajudar que la gent sigui conscient del que gasta a casa seva. Però hi ha un problema amb els comptadors de telegestió. El que jo considero que seria lògic és que amb el tema de les dades personals de consum
Doncs potser el camí seria primer establir els protocols de comunicació, dir clarament aquestes dades si són propietat de l'usuari o són propietat de l'empresa distribuïdora o són propietat de l'empresa comercialitzadora, quin ús se n'ha de fer, com s'han de guardar, com un usuari ha d'accedir a les dades del seu comptador. Primer s'hauria de fer això, després potser s'haurien d'instal·lar els comptadors, després fer proves, després formar la gent de dir, bueno, ara tens aquest tipus de preu i estàs pagant això, però si fessis així pagaries allò altre, i després decidir quin sistema de facturació vols. Vale. Evidentment a Espanya no s'ha fet així, sinó que s'està fent al revés. Els protocols de comunicació no existeixen, els comptadors només n'hi ha instal·lat una petita part, la gent no està formada sobre com funciona el mercat diari, ni, com que no ha tingut cap mena d'oportunitat de veure aquestes dades, saber si li sortiria a casa seu més a compte canviar o estar seguint el mercat o quina oferta li interessaria. És a dir, tot el que ara en molts mitjans de comunicació llegiu, sentiu, de que aviam si et surt més a compte aixecar-te i programar la lavadora perquè s'engegui a les 3 del matí, doncs avui en dia això no funciona, no existeix. Vull dir, ningú que tingui comptador de telegestió, les seves dades estan circulant. Les seves dades o estan dins del comptador o potser experimentalment estan dins d'alguna empresa distribuïdora, però no arriben al comercialitzador ni tampoc a l'usuari. És a dir, ara mateix els protocols de comunicació no existeixen. Vull dir, nosaltres a Som Energia seguim rebent les lectures igual que fa un any. És a dir, per a la majoria de gent rebem una lectura cada 2 mesos. Per un altre grup més petit de gent reben lectures mensuals. I un altre grup, una miqueta més petit de gent, no rebem res. I se'ns acumulen els problemes de gent a la que portem 4 mesos o 6 sense facturar perquè, com que no tenim una lectura, li estem preguntant, bueno, no ens han dit la lectura, aviam que et cobro. Vale. Següent opció, els comptadors normals que seguiran el preu d'indexat a mercat diari. Quan us arriba la factura, per al terme d'energia, hi ha, evidentment, 2 punts, el preu i el consum. El preu que volen en el tema de l'indexat a mercat diari és cada hora diferent, cada dia diferent, i de moment l'única cosa oficial que més o menys hi ha és aquesta petita pàgina web on qui té tarifa sense discriminació horària és la línia blava, que ahir valia uns 8 cèntims el quilowatt, i qui té tarifa amb discriminació horària, doncs la línia aquesta taronja, en el que el període avall valia 2 cèntims i el període de car uns 10 cèntims. Això només ahir, però demà serà diferent, d'aquí 2 mesos serà diferent, d'aquí 3 mesos serà altre cop diferent. Aquest és el preu. I després el consum. Vull dir, què et cobrarà la comercialitzadora d'últim recurs o aquells que vulguin seguir el preu indexat a mercat? Doncs et cobrarà sobre uns perfils que no tenen per què tenir res a veure amb el que tu hagis fet a casa teva. És a dir, si hi ha una lectura del 3 de febrer al 3 d'abril que et diu que tu has gastat 200 quilowatts, aquells 200 quilowatts es repartiran cada hora de tots aquests dies en funció d'unes estadístiques generals per a tot Espanya, tots iguals. És a dir, el que tu pots fer a casa teu és intentar gastar menys de 200 quilowatts. Però, tal com està funcionant ara, no té cap efecte si aquells 200 quilowatts els gastes tots de nit o els gastes tots de dia. Tercera opció, la tarifa anual, per tots aquells que no vulguin seguir un preu indexat a mercat, que els grans comercialitzadors oferiran. Tot just els varen publicar ahir i la primera reacció de les empreses, associacions de consumidors, els diaris i jo també fent uns quants números, és que els preus que les empreses han publicat són massa cars, estan inflats. Això és dolent
per qui vulgui un preu fix anual i seguir sent client d'Endesa, perquè Endesa precisament és el més car de tots, però bé, és una oportunitat per tots aquells altres que, com Som Energia, que seria la quarta opció, comercialitzador de mercat lliure, doncs bé, tindríem oportunitat de fer un preu més barat que Endesa i fix anual en cas que ens interessés. Quin és el problema? Bueno, el nostre problema a Som Energia és que encara no sabem o encara hem de decidir què hem de fer. Quan vàrem començar fa 3 anys, doncs vàrem dir que imitaríem el que el govern fes a la tarifa regulada i cada 3 mesos doncs ho hem anat canviant, no? Sent una miqueta més barats en el terme de potència, una miqueta més cars en el terme d'energia i així 3 anys, però ja ha arribat un punt en el que bé, potser hem de madurar i ser nosaltres mateixos els que establim el nostre criteri de com hem de cobrar a nosaltres mateixos. I en part el que volia doncs, era molts de vosaltres sou socis, per tant propietaris de Som Energia, també sou clients, per tant usuaris de Som Energia, i una inquietud és saber què voleu. Nosaltres, com a comercialitzadors, tenim diversos problemes. Un, que alhora com a tot negoci hem de pagar els nostres proveïdors, no? I en aquest cas hem de pagar a les empreses distribuïdores, la majoria de factures ens arriben cada 2 mesos, hem de pagar l'energia del mercat majorista, que l'hem de pagar cada setmana, però emetem factures als nostres clients cada 2 mesos. Això què ens dona? Doncs ens dona problemes de que estem pagant les factures abans d'haver pogut cobrar els clients. Aquest primer trimestre d'aquest 2014 cap problema perquè hem tingut la sort que el preu de l'energia al mercat era barat, per tant hem anat bé de tresoreria, però per exemple a finals del 2013 hi havia setmanes que estàvem una mica nerviosos de veure que si seguíem en aquella tendència arriba un moment en què, malgrat tenir factures pendents de cobrar, no teníem els diners a la caixa per poder pagar els proveïdors. I en el mercat elèctric, si no pagues puntualment, et quedes fora. Vull dir, et tanquen el xiringuito. L'única opció viable és intentar cobrar els nostres clients a nosaltres mateixos